Bon dia, nens i nenes! Avui us vull explicar un conte, però a veure si endevineu quin és. Aquí tinc una rosa vermella i aquí al meu costat el drac. Arr! El meu amic el drac. Ja sabeu de quin conte us parlo? Sí, de la llegenda de Sant Jordi. Però aquest conte que us vull explicar avui no és el típic conte d'un drac ferotge que es volia menjar tothom. És que el meu amic, el drac, m'ha portat un conte que és una versió una mica diferent. Es diu Sant Jordi a la cova del drac. Voleu que us l'expliqui? Sí? Doncs vinga, va! Sant Jordi a la cova del drac. Diuen, temps era temps, que a la bonica vila de Montblanc hi vivia una població feliç durant la setmana, però atemorida tots els caps de setmana. Expliquen que a les afores de la vila hi vivia un drac ferotge que dormia de dilluns a divendres i que els dissabtes es despertava i s'enduia a la seva cova tot el que se li posava per davant. Cada divendres, tots els habitants de Montblanc, guiats pel seu rei, agrupaven a l'entrada del poble bestiar i una bona collita d'hortalisses. Era un bon sistema, perquè així aconseguien que el drac no els ataqués amb ells. El problema, però, va arribar quan ja no va quedar cap vaca, ni cap ovella, ni cap gallina, ni cap enciam. El rei, preocupat pel seu poble, va decidir enviar uns quants soldats a provar de batre's amb la bèstia, a veure si d'aquella manera aconseguien alliberar-se del terrible monstre. Així doncs, un escamot de soldats van a trobar el drac, guiats pels cartells que anunciaven la cova del drac. Quan van arribar van trobar que era un lloc prou agradable, i el primer que van veure va ser una llarga taula de fusta, molt ben parada. Els soldats es miraven entre ells i no en tenien res de res. Llavors va aparèixer el drac. Feia 4 metres d'alt i 2 d'ample i duia un davantal de color rosa. El drac els va convidar a seure i els va omplir els plats amb un deliciós estofat de vedella amb patates. Els soldats, per indicació del drac, el van tastar. Mare meva, això és boníssim! Va dir un dels soldats. Crec que mai havia tastat res de tan bo. Senyor drac, moltes felicitats! Vostè es mereix una estrella Miguelín! El drac estava radiant i feia salts d'alegria. Per fi, després de molt de temps, algú havia tastat els seus plats. Com que els soldats no tornaven, la gent de Montblanc estava convençuda que el drac se'ls havia cruspit i van pensar que atacaria el poble. Aleshores, el rei va tenir una idea. Cada dia donarien una persona al drac i així els altres, mentrestant, se salvarien fins que no trobessin una solució. Però la princesa, que era molt valenta, no estava del tot convençuda d'aquest pla i va fer una mica de trampes. Va posar el seu nom a totes les butlletes. I, és clar, el dia del sorteig va sortir escollida. Va agafar el seu cavall i va anar en busca del drac. En arribar a la cova del drac, la princesa va trobar tots els homes del seu pare estirats a terra dormint, fent la migdiada, i el drac fregant els plats. La princesa se li va acostar molt enfadada i li va dir: «Es pot saber què significa tot això? Què has fet amb els soldats del meu pare? Exigeixo una explicació». El drac va fer seure la princesa a taula i li va servir un plat de cargols a la llauna. La princesa no en tenia res de res, però va decidir tastar-los perquè feien molt bona pinta. El plat era exquisit, esplèndid, meravellós. Tant li va agradar que va demanar-li al drac que li permetés l'honor de fer d'aprenent de cuina. Mentrestant, al poble, el rei estava molt trist, pensant que el drac també s'havia menjat a la princesa, i va decidir convocar el cavaller Sant Jordi, ja que havia llegit a molts llibres que era un cavaller fort i valent. Però la veritat és que el cavaller Sant Jordi era bastant poruc i d'heroi no en tenia res. Tot i així, com que li havia manat el rei, va anar cap a la cova del drac. El pobre cavaller va arribar a la cova del ferotge drac i en veure tots aquells soldats escampats pel terra es va posar a tremolar de por. Després va veure la princesa fent la migdiada i va pensar que era morta. Finalment va veure el famós drac de Montblanc. El drac, en veure'l, es va apropar per convidar-lo a dinar, però de l'ensurt el cavaller Sant Jordi es va desmallar, amb tan mala sort que va anar a caure damunt d'un roser ple de roses vermelles. A Montblanc passaven les hores i el rei estava tan impacient
que va decidir, finalment, anar ell mateix a trobar el drac. Va pujar dalt del seu cavall i quan va arribar va veure els soldats dormint, la princesa intentant despertar el cavaller Sant Jordi, que s'havia desmaiat just sobre el roser, i el drac preparant una infusió relaxant pel cavaller. Però es pot saber què està passant aquí? Va preguntar el rei. La seva filla li va explicar que el drac era el millor cuiner que havia vist mai i que els seus homes estaven fent la migdiada després d'un gran tiberi. El rei llavors ho va entendre tot i va manar als seus homes que des d'aquell dia es dediquessin a portar el drac als millors aliments de la comarca perquè els pogués cuinar i oferir al poble. Així ho van fer i així va ser com la princesa es convertí en l'ajudant de cuina, en Sant Jordi en un dels cambrers i el drac en el cuiner del millor restaurant de Montblanc, on gent d'arreu del món s'aturava a degustar plats exquisits. I conte contat, ja s'ha acabat. Que us ha agradat?